Després de dues dècades de reivindicacions perquè el túnel de Solla fos de franc, col·lectius com el Veïna Mallorca Lliure de Peatges o l'Associació de Veïnats de Bunyola alaben l'obstinació del Consell de Mallorca per rescatar la concessió a Globalvia, 6 anys abans que s'acabi el 2022. És una victòria, és una medalleta per l'associació i és una medalla gran per tot el poble de Bunyola que ens ha donat suport. L'Ajuntament, no l'hem d'oblidar, que també ens ha donat suport aquests anys. El gran escull de les negociacions és el preu de la indemnització que la concessionària xifra en 30 milions d'euros, quantitat que el Consell no està disposat a pagar. Que xerrin i ho arreglin. Que no mai diguin farem que ho arreglin d'una vegada. Hombre, convendria que ja llevassin això de pagar, perquè és una cosa que hem pagat durant molts anys i jo crec que ja està cobert el gasto que va tenir el túnel. Que ja hauria de fer molt d'anys perquè està dins el terme de Bunyola la seva majoria de quilòmetres o de metres i estem pagant verdaderes barbaritats els bunyolins. Piensa que si jo tengo que subir a Sóller i tengo que pagar 5 euros, ja te se quitan las ganas de subir. O sea, no coges el túnel. Yo lo subí por las cuestas, por no pagar los 5 euros. L'executiu insular va confirmar que fa feina en dues línies. La primera, que el túnel sigui gratuït només pels residents de Solla, Bunyola, Fornalutx i Deià, i l'altra, que no pagui ningú.